Un Reus dominador i superior durant bona part del primer temps. I és que es podria haver avançat en el marcador si els àrbitres haguessin assenyalat aquest penal clamorós sobre Marc Julià. Una pena màxima que hauria arribat a menys d'un minut pel descans i que hagués estat important per encarar la segona part. Un gol que, amb la continuació de la jugada, ha arribat per part del Barça. Marc Grau, amb un xut ras, ha superat Càndid Ballart per fer el primer i únic gol dels primers 25 minuts. Aquestes imatges són del directe que ha emès la Federació Catalana de Patinatge, on no els podem ensenyar el segon gol del Barça, obra de Joao Rodríguez, el primer minut de la represa, i el que tampoc veuran és la diana del Reus. Així es va veure durant l'emissió, una bona jugada grupal que Maxi Oruste ha enviat al fons de la xarxa. I al final amb el Barça el que volem és partits com el d'avui, no? Partits ajustats, partits on els petits detalls marcaran la diferència. Avui ells han tingut un punt més d'encert que nosaltres. Nosaltres jo crec que hem treballat molt bé tot el partit i em sento molt orgullós del treball. He felicitat els dos jugadors per la pretemporada i pel partit d'avui. El roig i negre se l'han jugat sense porter, però el resultat no s'ha mogut. A la final del diumenge, el Noia s'ha imposat al Barça i s'ha proclamat campió del torneig. Aquesta setmana arriba la Supercopa al Pavelló Olímpic amb un Reus Liceo el dissabte a les 4 de la tarda.